Home, senyors, que us he deixat amb la paraula a la boca. Bueno, m'agradaria saber què en penseu del que he dit. A vegades xerro i em deixo anar. Jo crec que Catalunya ocupa una posició estratègica a la Mediterrània. És, com va dir el Trump, la regió més rica del sud d'Europa. I el que no pot ser, quan vulguem entrar a la Unió Europea, és que no sentem nosaltres les bases. O sigui, nosaltres no ens poden dir si hem de fabricar això o allò, perquè nosaltres, sobretot, el nostre litoral, que ha d'abarcar fins aquí o fins allà, no pot ser que amb tot diguem amén i que ens dobleguem a interessos de fora de Catalunya, perquè aleshores... No necessitem. I jo també no parlo tant d'independència com de llibertat. Llibertat per fer les nostres lleis, llibertat per fer el que nosaltres realment i per gestionar la nostra riquesa i per fer els tractes amb qui vulguem. Que ara mateix llei que fem, llei que ens la tomba el Suprem, per justes que siguin les lleis. I és una cosa que no és terrorisme. Perquè a més estem sotmesos a unes lleis anacròniques que ja ens han retornat a la Castella anacrònica de sempre, que sempre ha sigut molt més encursetada i no ha tingut la llibertat que tenim la gent del litoral, la veritat. Hem sigut sempre molt més lliures i oberts. Jo crec que tot és negociable. Pretendre viure amb una bombolla... No, això no. No, clar que no. De drets o obligacions... Per nosaltres és negociable. Però per ells no és negociable la unitat d'Espanya. Aquest és el problema. I hi ha gent... No, cuidado, estem parlant d'Europa. Està parlant d'Europa. Ja ho entenc. Estem parlant d'Europa. Estem parlant d'Europa. Tot és negociable. Sí. Amb Europa no hi ha res a negociar ni res a fer. Europa ha protegit aquest sistema i està protegint aquest estat i no podem parlar-hi res amb Europa. Podem fer veure que anem a parlar amb algú a Europa per fer turisme, però no hem d'esperar res d'Europa. No és que no ens podem limitar... Hem d'esperar teatre. A veure, no ens podem limitar a ser un país de serveis. O sigui, el servei dels ricachons d'Europa que vinguin aquí a estiuejar i... Rosa, a veure... Sí. Va, digues. Ho permeteu, avui estic potser una mica més digues. Però és que hi ha coses que ja hem de deixar com sabudes. És a dir, l'objectiu des de sempre, és a dir, des de fa 300 anys, bàsicament, però s'ha seguit fins ara i continua igual, promovent la companyia SEAT, que ara és alemanya, no és ni espanyola, no? Però encara, doncs, el rei i tal... Però és que és el que tu dius. És a dir, quan tu estàs parlant d'això que dius, Rosa, dels serveis i tal, m'imagino, doncs, SEAT, no? Sí. I bé... No et sento. No em sentiu? No. Repeteix. Quan tu dius això que dius, no? Com sucursalista, tot això de mira, ara produireu això, doncs m'imagino la companyia SEAT, no? Diuen, mira, ara produireu els cotxes aquí, ara fotreu les bateries allà, és a dir, sí, és el que dieu, no? Per això els molesta tant aquesta Europa, governada i dirigida per Alemanya, que existeixi Catalunya, perquè Catalunya és la viva expressió de que ells han comprat Espanya, però sense el consentiment dels catalans. És a dir, estan repartint el pastís i ens estan ocupant el país i ens estan obligant a fer el que ells volen, però sense el consentiment dels catalans. Els castellans són perfectes per mantenir els catalans esclavitzats a casa seva, però no saben fer res més que això. I Alemanya l'únic que fa és anar subvencionant aquesta colla de macabres per així poder mantenir Espanya, dir-los què han de fer i així els catalans estan desarmats i ja està. Per tant, els catalans no podem anar a parlar res amb els alemanys perquè no els interessa. Els alemanys es volen quedar amb Mallorca, es volen quedar amb Espanya, es volen quedar amb res i es volen quedar tot i estan quasi a punt d'aconseguir-ho. Perquè en el moment en què els interessi deixaran de subvencionar Espanya,
Catalunya estarà destruïda i Espanya doncs, hauran d'aprendre a parlar alemany o el que sigui. I jo no estic en contra dels alemanys ni ningú, però estic en contra de deixar d'existir, no? Per tant, o estic a favor de continuar existint com a català a Catalunya i per tant, l'objectiu és saber quina és la situació. I la situació jo diria que va per aquí. Si algú ho veu d'una altra manera, estic obert a canviar d'opinió, però me sembla que l'estic encertant bastant en això. Sí, i tant. Jo estic d'acord, sí. Jo també. Ho veig així, també. Per tant, l'aliatge no el trobarem a Europa, Ferran? Així que bé, comença a obrir els teus contactes, ves començant a fundar les cases do Català i les penyes barcelonistes do Paraná, Santa Catarina i Rio Grande do Sul, que omplirem Catalunya de tot el bo del Brasil, m'entens? Així que ja ens entenem. Necessitem samba i samberes i samberos. I ja està, tu. I t'ho dic de veritat, Vull dir, exacte. No, és el que més necessitem. No necessitem res més. És a dir, hem de començar a aliar-nos amb aquella gent. I mira, una cosa que ha passat els últims dies, i ha estat la mort del Lerner, el que va ser alcalde i arquitecte de Curitiba, una de les ciutats del sud d'Amèrica més tirada per endavant, és a dir, més evolucionada en termes d'ecologisme, urbanisme. Ecologisme. I sí, és fantàstic. Sempre m'havia imaginat poder-me trobar amb aquest arquitecte a Curitiba i posar-nos d'acord en aquesta direcció. Llàstima que no pugui ser. Però bé, Curitiba està viva, està allà i ja està. I encara tenim bons contactes. De fet, hi ha bastanta gent en poder a Curitiba que tenen cognoms catalans, una que es diu Casa de Vall i coses així. Ara, no els expliquis la història de Catalunya, que tampoc la volen saber, Però que hi ha sang catalana, que tira endavant i està en llocs de poder. En fi, que els haurem de facilitar tenir nacionalitat europea, per què no? Això potser és l'únic punt positiu que veig en parlar amb Europa. És a dir, per què no ser europeus, si podem aprofitar-nos-en d'alguna manera? Ara bé, s'hauran de jugar bé les cartes. Jo crec que Espanya s'ha civilitzat tant que ara no es pot permetre no acceptar els diners d'Europa. Per tant, no marxarà d'Europa. I per tant, haurà d'acatar el que Europa diu. I com que aquest és l'escenari més factible i raonable, doncs hauran de jugar la carta del que tu deies, que és el referèndum pactat trampa. Que de fet ja s'ha dit bastant, amb anterioritat. Òbviament els catalans no hem de caure en l'error d'un altre referèndum. Però fer un referèndum. I ara que està saltant en Jordi Sánchez i que estan saltant els altres, farà com el de Glasgow. Crec que el que ha dit la Núria abans és l'única opció. De fet, ja ho està dient en Santiago Espot, de Força Catalunya també, començar a exigir dimissions. És a dir, és que és tan senzill com exigir dimissions. Necessitem exigir dimissions i fer-ho en bloc i de manera immediata. I ja està. I si han de ser llistes obertes o que hi hagi nova gent, vull dir, no cal que els partits desapareguin, però com a mínim que hi hagi llistes obertes a dins dels propis partits i que hi hagi publicitat per als nous partits d'alguna manera, que es facin conèixer. La publicitat esgarrifosa que ha rebut Vox fot feredat, no? I com se li ha pagat a la noia que feia el programa de fax que va promoure tant a Vox, doncs ara dirigeix el Matí de Catalunya Ràdio. És així, oi? És la mateixa, la Rossell aquesta, no? Per tant, en fi, que així està la cosa, m'entens? Sí. No sé. Jo la vaig deixant anar, ja em tallareu. Sí. Jo només per acabar vull dir l'última cosa, que tot el que sigui formar part... Sí, no deia... Per acabar, tot el que sigui formar part de qualsevol... Sí, deia que tot el que sigui formar part de qualsevol entitat supranacional, digue-li Europa, digue-li OTAN, digue-li el que sigui, tant és el que tu vulguis dir-li, mentre ens beneficiï a nosaltres, sí.
mentre sigui un factor opressor que ens limiti la llibertat de moviments i de creixement i d'expansió com a poble, no. Llavors jo penso que a partir d'ara hauríem de començar a obrir la boca, obrir una mica més la boca i no deixar-nos acoquinar cada vegada que se'ns imposen coses, no? O sigui, com deia la Rosa abans, no? No, perdona, ho has dit tu abans, el que deia el Muñoz Espinal, o ho ha dit la Rosa, no? Que un castellà o el fiques a ratlla el primer dia o li netejaràs les sabates per sempre. Doncs això aplica amb tot. Amb tot i amb tothom. Però si tens el caràcter ferm... O es parla i s'obre la boca quan s'ha de et surt el natural quadrar-lo, No, només era això. Vale. Bueno, va, que l'internet fa una mica de fica. Va, Ferran, vols dir alguna cosa o com ho voleu deixar això? Per què Catalunya? Per què Catalunya, Ferran? No sé, jo... Deixa't anar. És que no aconsegueixo acabar de concordar, si aquesta és la paraula, amb moltes de les vostres opinions, no? Perquè jo penso que tot és canviant, tot canvia minut a minut, i llavors has de ser una mica camaleònic, de saber-te adaptar a les circumstàncies i els moments, i quan estàs en posició d'avantatge, jugar les cartes que et beneficien, i quan les coses no van ben dades, doncs adaptar-te també a les circumstàncies. No. I tot és... No. S'ha de ser coherent. No pot ser que vagi depèn d'on vingui el vent, perquè no farem mai res. S'ha de ser coherent i s'ha de ser consistent. Exactament. Sí, és tal com diu la Núria. S'ha de ser intel·ligent. La intel·ligència ens està conduint a deixar d'existir. És el nostre problema, la intel·ligència. Mai sempre tu guanyaràs i no sempre estaràs en posició d'imposar les teves condicions, no? I així com ens va molt bé quan hi ha moments de crisi d'acceptar la financiació dels bancs alemans, doncs hi haurà moments que també estarà en el nostre interès acceptar la seva... No vol dir que res sigui in eternum, o sigui, són circumstàncies. En uns determinats moments ens convé jugar unes certes cartes i en altres moments... Estic d'acord amb tu, Estic d'acord, però t'he d'aclarir una cosa. És a dir, no podem caure en l'error de jugar a l'estratega, perquè l'estratega és l'actitud del complexat. I, per tant, ja no tenim temps per continuar amb complexos. Ja no podem... És a dir, no hi ha temps per continuar amb els complexos. No hi ha temps per carregar més complexos i, per tant, hem d'actuar amb coherència i fins al final. I ja està, passi el que passi, amb un mínim d'intel·ligència per no perdre la pell a la primera de canvi, però amb claredat i convicció i sapiguent més o menys el que està passant, no? És a dir, no n'hi ha prou d'adaptar-se al que està a les coses que vagin passant. El polític, precisament, és el que s'avança als fets. Si algú no és capaç d'avançar-se als fets, que no es dediqui a la política, perquè no té cap mena de sentit. Per això és important que hi hagin les llistes obertes que diu la Rosa, perquè la gent, Carles Muñoz Espinal, l'enciclopèdia diu que la veu de Déu és la veu del poble. El poble sap, és intel·ligent per si mateix. Per tant, en el fons sempre acaba escollint prenent la decisió correcta. Encara que ens hagi posat a prova molt, especialment a la gent del grup Info, amb tot això de la mascareta i tal, no? Però, bueno, són opinions personals. Digues, Ferran. El que sí és important, és saber llegir els tempos, no? O sigui, el que sí estem d'acord és que sí, els moments adequats, quan tu tens tot a favor, tindre la valentia per saber jugar bé les teves cartes i aprofitar aquest moment,
No? Ja, però I, no per tothom exemple, entén. el dia 1 d'octubre o el dia 3 d'octubre, no, quan tu veies Des del 1714 poder ser 2 quan s'hi n'hem milions, aprofitat. havies L'1 d'octubre aconseguit en va 2 ser un. milions i mig de vots i tenies tot el poble al darrere i tal, era un moment de valentia, era un moment per decidir, per imposar la veu de les urnes i haver fet un pas decisiu, perquè tenies tot un poble al darrere il·lusionat amb un projecte i tenies molta força al darrere i no es va saber aprofitar. Això sí que ho Però aquí critico. no No va es va saber voler. aprofitar. Ferran, No haver és aprofitat els diferent. tempos. Em sap greu, Ferran, però t'he de cridar una mica l'atenció, perquè ja ho hem repetit moltes vegades en moltes tertúlies, i és que, és a dir, hem de ser intel·ligents per entendre que tot és una jugada mestra, però no per part de cap català. A Catalunya no hi ha política, hi ha xarrupadors de l'erari públic, val? Això és el que hi ha. Ja està, no hi ha res més. Tot el que ha passat els hi han marcat un guió, com en una pel·lícula. I això ja ho ha dit altra gent a Catalunya abans que jo. Però és que ara ja ho pot dir qualsevol persona perquè comença a sortir publicat als diaris, val? Per tant, i és que és una qüestió de calaix, vull dir, és que jo ho he dit abans que ho diguessin els que ja ho han dit abans que jo, és a dir, imagina't si podem dir coses surrealistes, no? Vull dir, és una qüestió de calaix que ho veu tothom. Jo vaig fotre al Camp de Catalunya fa 10 anys enrere, jo els coneixia, anava a totes les reunions de solidaritat, reagrupament i tots aquests. Vaig quedar al camp d'avorriment. Inconscientment o conscientment ja sabia que això no anava enlloc. I ja està. I qualsevol persona amb dos dits de front o mínimament fotuda dins de política i amb coneixement de la pròpia història sabia que això anava per aquí, que ens anaven a enganyar. I tot el que heu vist vosaltres, especialment el 2017, ha sigut una obra de teatre. No és que no sapiguessin actuar, és que simplement estaven actuant tota l'estona. I ja està. I com a actors, els actors tenen això, tenen un guió. I quan el guió s'acaba, se'n van cap a casa, cobren i ja està, com si no hagués passat res. Perquè són frívols, no hi ha ànima. Hi havia un poble amb ànima que ha sigut enganyat. Però, Albert, el que voldria sentir serien propostes. O sigui, jo sempre estic sentint són uns traïdors, són uns merdes, es van cagar a les calces, ens estan enganyant, treballen només per a Espanya. No, això, jo no dic això, no ho dic això. Demanar la dimissió, s'ha d'agafar la dimissió, o sigui, demanar la dimissió de tothom i els que s'obrin, posar-los en una estaca i cremar-los a tots i això són uns traïdors i tal. Però, escolta, està bé que vagis donant idees. Potser algú t'agafa algun boig català que vulgui... Però jo voldria sentir propostes. Ok, pla A, plan B, plan C, plan D, però seguint repetint, són uns traïdors, són uns merdes, treballen per a Espanya, sisplau, proposeu... Solucions. Però, a veure, mira, em recordes un altre del grup, també, d'Info, que va dir, hòstia, acció. Però dir, escolti, el grup Info no és un lloc on el qual passen coses. És un lloc en el qual es troba gent que vol fer coses. Per tant, vull dir, és a dir, la gent que parlem allà no som un espectacle. Potser aquest és el problema de Catalunya. Els catalans s'han acabat creient inconscientment que tot és un espectacle que existeix al marge de les seves accions. Vull dir, no és així. Tots, és a dir, el futur de Catalunya depèn de les accions de cadascú i cadascú farà una acció i l'altre és el granet de sorra que fa la muntanya, no? O la duna. Però és una olla de grills! Si tu creus que s'ha de fer alguna cosa, digues que s'ha de fer. Si depèn de cadascú de nosaltres, això seria una olla de grills, com de costum, sempre la picabaralla, fotent-se el dit a l'ull, el dit en l'ull de l'altre... Tu defineixes el poble català. La grills ja ho és ara, que no veus com està tot... Vale. Què hem de fer, Ferran? Ho deixem tot tal com està? Què hem de fer? Com els traiem de fora? No. No ho sé. Vale, no són traïdors, no són incompetents, no són desertors, no cobren de l'erari públic que ho paga Espanya.
En què quedem? Què fem? No. No sé, què fem? Ja ho hem sentit. No, el que m'agradaria fer aquí un brainstorming, no, per fer propostes, per ser amos dels nostres destins, per fer Catalunya un estat dintre d'Europa. Fins que no tinguem un estat, no podem fer cap proposta perquè cap sortirà. És que aquest és el problema. Fins que no tinguem un estat... La proposta ha de ser única. No es comencen per la taulada, per la cimentació. O sigui, dir que fins que no tinguem un estat no podrem controlar el nostre destí com a nació. Això és que intentar començar per la taulada. Però és que no el tindrem pas un estat, perquè a més ja tindria desgovern, no? Ferran, ja ho vam dir en un altre programa, jo crec, que encara no ha sigut publicat. Ara us dono a la Rosa i a la Núria la paraula, però et diré, a veure, les coses que hem de fer són les que han fet els nostres enemics. No sé si algú que et vol exterminar a casa teva és un enemic, doncs potser són enemics, que ja han fet, fent veure que eren coses nostres, doncs hem de fer el mateix que han fet ells, però nosaltres. És a dir, ells ens han girat la túnica i nosaltres l'hem de tornar a girar a favor nostre. Això és una cosa que et puc dir que hem de fer, perquè sembla tan obvi que és impossible que ningú ho vegi ja a aquestes alçades. I el que hem de fer és una ANC catalana del poble i de la gent, com eren les consultes populars del 2009. Hem de fer la ANC catalana. I això és una cosa, bueno, impepinable. És d'emergència absoluta i qui vulgui començar, que comenci tu. Hi havia una cosa que deia a l'Espinal, i és que ja en temps de Pujol ell demanava 3.000 persones per formar-les per futurs dirigents de Catalunya. I això sempre el van fer fora, el van marginar totalment, perquè aquí el que ha faltat són caràcter directiu perquè, esclar, per 3.000 llocs clau per posar aquestes persones i ja formar-los des d'aquests 40 anys que hem perdut. Aleshores, esclar, ara ens trobem que en lloc de polítics tenim funcionaris i buròcrates, però no tenim gent ferma ni amb lideratge per arrossegar el ramat. Totalment d'acord. Jo penso aleshores que falta això, que falta gent formada i gent amb caràcter per tirar del carro, perquè aquest carro seguirà si hi ha algú al davant que sigui capacitat i que tingui aquestes qualitats. Exactament, perquè no necessitem 7 milions i mig de catalans, 7 milions i mig de catalans per aconseguir la independència, perquè jo sempre he cregut molt amb la regla del 20-80, no? Només amb un 20%, que compromesos de idees clares i amb unes funcions i amb uns objectius ben clars, escolta, això és un terratrèmol. Un terratrèmol. Sí, però el temps del bonisme i d'anar amb el lliri a la mà ja ha passat. Això no és una opció ja. Jo t'entenc la teva perspectiva i entenc des de la bona voluntat, però és que això ja no és una opció. Ni bonisme ni lliris a la mà. Ara s'ha d'anar... A totes. Però quan tu tens... Però per això es necessita gent. Quan tu ets un encara molt apassionat per Catalunya i amb moltes ganes d'aconseguir la independència i molta energia, però vas com una cabra boja, com una gallina sense cap, amunt i avall, no aconsegueixes res. O sigui, han de ser uns objectius clars. Evidentment. Jo no he dit anar així, a tirar sense estratègia, no. Jo ho vaig dir amb una tortolina no fa gaire. Que hem de tenir una mentalitat i una estratègia militar per començar. Ara, una cosa és anar a tirar-te a la boca del llop sense estratègia i l'altra és no fer res i anar amb el lliri a la mà. Són coses diferents, Clar, és que realment seria per penjar-los del pito a tots aquests polítics que durant tots aquests anys enrere ens van fer creure que
estaven treballant ja a nivell internacional, buscant aliances i ja ho tenien tot lligat i ben lligat i tal. Això sí que... No feien res. Que fills de la grandíssima matraca que eren... Com ens van enganyar, no? Això sí que se'ls ha de portar a un tribunal de Nuremberg a la catalana, no? Per demanar-los responsabilitats per haver-nos fet perdre el temps durant 5 anys. Tots fora. Han alfabetitzat. Tots fora, sí senyor. Tots fora. I ja. I ni tribunals ni... Fets fora pel poble. Fets fora pel poble, ni tribunals ni mandangues, el tribunal és el poble, tots fora, per haver-nos... Això no és traïció? Què és traïció si no és això, és traïció? Si no és això, ja no sé què és la traïció. I tant, ens han tornat a posar la rodeta de l'autonomia. Jo no crec que sigui traïció, va ser suprema incompetència, no? De posar a certs personatges a fer una tasca que no la van saber fer i qui dia passa any empeny. Mira, d'acord, traïció per incompetència, però traïció. Sí. No, és traïció per que la covardia no ens faci... traïció. No t'eximeix de la responsabilitat que tens. Deia Xirinacs que la prudència no ens faci traïdors, o la covardia no ens faci traïdors. Hi ha hagut covards... Xirinacs ho va explicar bé. És això. Sí, hi ha hagut covardia, però hi ha hagut podien haver-se apartat. No, és que jo no ens veiem capaços de fer això, no? I que hauria passat una altra. Però, clar, es van quedar allà, no van fer... Vull dir, és a dir, estan obstruccionant el camí de la llibertat. Què hi foten si no se'n veuen capaços? Què estan dirigint si estan empresonats? És incomprensible. Exacte. Sí. És que tots els polítics haurien de signar un document de compromís on se'ls exigeixen unes responsabilitats per unes metes que han de complir. És com en el món empresarial, com en qualsevol cosa a la vida. Tu pagues perquè ells no ho fan gratis, ells cobren uns sous i han assumit aquesta responsabilitat. Bueno, doncs quan acaben, al cap dels 4 anys, se'ls demana unes responsabilitats. I si no han complert, doncs té unes conseqüències. Però què han fet? Ells han comprat les forces armades i han desarmat el poble. Aquest sistema no funciona sense un poble armat. I els catalans fot 300 anys que són un poble desarmat. Per tant, és així de fàcil. És a dir, qui pot... La justícia, al final, la justícia, doncs, és el poble que se l'agafa per al seu propi compte. I ja es va veure a Urquinaona. I estan cagats. I per això comencen a dir la veritat, perquè comencen a tenir més por del seu propi poble que dels botxins que els han tancat durant 4 anys i no els volen deixar anar. Aquesta és la veritat. Per això hauríem d'anar al Parlament. Per això hauríem d'anar al Parlament, tots allà en marxa. Nosaltres. Sí. El poble. Exacte. Ja està. Bé, tornem a lo mateix. Falta un líder i falta gent competent. Perquè tu tens un autèntic, un crac. Si tu tens un crac, un líder... Perquè un líder, per anar al Parlament a demanar dimissions, ho pot fer el poble. No cal que un líder els digui que hi han d'anar. Perquè si el poble ja no ho veu, no hi ha cap líder que s'hagi d'arriscar. Però creu... Digues, Rosa? Cal un líder. És que quan tu tens el líder, aquest líder, que és un crac, automàticament ell forma un equip i ell es rodeja de gent competent i de la seva confiança. Però si ja falla el líder, llavors tu no pots esperar que ell es rodegi de persones competents. I llavors ja anem condemnats al fracàs. O sigui, ja no funciona així.
O sigui que, Ferran, sí. primerament, Sí, hem d'aconseguir un crack, un líder, que jo ho sento molt, però malauradament jo no el veig encara. El Messias encara no ha aparegut. O sigui que, bueno... Ni apareixerà. Masies no. No n'hi haurà cap de... Sí. Ningú se la vol sortirà, Ferran. Ja t'entenc, Ferran, ja El lideratge sortirà de forma natural. Jo t'entenc, Ferran, t'entenc. Digues, Núria, que se t'ha tallat. El lideratge sortirà de forma natural al moment que el sistema actual deixi d'existir. Naturalment es reconstituirà i sortirà, però primer ha de desaparèixer el que hi ha ara. Perquè el que hi ha ara està absorbint tot el líder potencial. Tot el líder potencial queda absorbit pel sistema que tenim ara. Llavors, al moment que el sistema que hi ha aigua deixi d'existir, naturalment començaran a sortir aquests líders naturals. Sí. És molt perillós que hi hagi un buit de poder, no? Perquè hi ha un dia a dia, no? que s'ha de cuidar, perquè hi ha molta gent que no està ni a la política ni li interessa, que té uns problemes diaris de convivència, de salut, d'organitzar la indústria, de crear normes de convivència i tal. Hi ha d'haver una llei i ordre a Catalunya. És un pressió, això s'omplirà sol. El mateix dia que el govern que ja no hi sigui, el substituirà algun altre immediatament. Sortirà sol. És com un gradient de pressió que s'equilibra. Exacte. No hi hauria un buit. Exacte. No hi ha manera de que... És a dir, és el sistema que ha de quedar per inacció de molts... Deixeu parlar el Ferran. Sí. Deixeu-me parlar un minut. No? Nosaltres teníem aquí una Dilma Rousseff, no? que tothom l'odiava perquè era burra, prenia unes decisions equivocades i tenia, a més, un govern corrupte, no? que acceptava suborns i era un caos. No? I llavors la gent van decidir no, per fotre-la fora, perquè si seguim amb aquesta dona, això serà un desastre. I van tirar endavant l'impeachment i van aconseguir carregar-se-la. Perfecte. Van vindre les eleccions i llavors, clar, el partit d'ella, que era el PT, que continuava sent majoritari i dominant el país, tothom va dir és que del PT no en volem ni saber, qualsevol, el que sigui, no? El que sigui menys el PT, sisplau. I llavors el que es tracta, la gent va començar, o sigui, tenia que votar, no podien votar ni el PT ni els partits aliats que havien fet apoyo al PT. Llavors, qui va sobrar? Va sobrar un outsider, un Messias, curiosament, perquè es diu Jair Messias Bolsonaro. Aquest és el seu nom complet. No sabia això. Molt bé. Molt recurrent. Sí. Es diu Jair Messias Bolsonaro. Llavors el tio, ell que venia de l'exèrcit, que l'exèrcit sempre ha sigut el més noble que ha tingut aquest país i nosaltres no formem part de ninguna corrupció i nosaltres som l'alliberament d'aquest país i a partir de nosaltres, hòstia, van dir sí, amb aquest, que és llei, ordre, mà dura, extermini de tota la corrupció i vinga, som-hi. Hòstia, hem begut oli. Resulta que sí, i ara tenim un tio que és de la ultradreta, mà dura, negacionista de tot, el tio cloroquina, i res de vacunes, que això és perdre el temps i tal. Bueno, ja portem gairebé 500.000 morts. D'aquí 2 o 3 setmanes arribarem ja al 500.000 de morts, no? No entrem en aquest tema. No entrem en aquest tema. No toquem aquest tema. No, el que vull... Bueno, jo el que vull dir és que quan tu dius no, al Parlament, la Generalitat, tothom fora de la política convencional,
necessitem un Messies que sigui tot el contrari que el que hem tingut fins ara. Cuidado amb anar a tot el contrari de lo que hi ha hagut fins ara, perquè ens podem trobar Jo amb no dic sorpreses. això, anar amb el contrari fins ara. Jo només dic que, per començar, el context político-social econòmic del Brasil és bastant diferent del que té Catalunya. Això per començar. I tampoc he dit que hagi d'anar a ser aquí, que el que Déu vulgui, que hagi de baixar un Messies. Un Messies no, Un Messies no. No. No, que després ens el crucifiquen i ja em diràs. Però és que no veiem cap líder en aquests moments. Diu, hòstia, és que l'alcalde de Barcelona, la Colau, doncs mira, té un tarannà que potser sí que podria ser la líder de Catalunya i tal, però és que no hi és, no hi és. Dius, home, doncs potser... Busca que trobaràs, busca que trobaràs. Sí, doncs ja portem uns quants anys, allò esperant que apareixi aquesta figura. No, bueno, que no surtin a la primera plana de la tele no vol dir que no hi siguin, Ni a la primera pàgina del diari. No vol dir que no hi siguin. Només s'ha de mirar una mica. Anar veient. Però ja despuntaria, hauria tret el nas per algun lloc, hauria fet entrevistes a algun lloc, tindria algun programa de televisió, o algun programa de ràdio, o tindria... Evidentment que no. Si hi ha algú que valgui la pena, t'asseguro que no sortirà ni a cap programa de televisió, ni a cap pàgina de diari, ni enlloc que sigui públic oficial i estructural espanyol. Precisament per això. Deu estar al Tibet, o deu estar a Rishikesh, fent allà una meditació transcendental, esperant el moment d'il·luminar el poble català, però fins ara... Ostres, jo estic ja molt amb la mosca darrere l'orella, No arriba el Messies. No, és que el Messies no arribarà. Jo crec... Pots anar esperant que el Messies no vindrà. La Rosa podria ser, la Rosa, l'Albert podria ser, per què no podem ser cap de nosaltres, que no som opcions nosaltres? Jo crec que entretant, el que sí podríem fer és el que estem fent nosaltres, no? De cadascú, dintre de les nostres possibilitats, ajudar a fer un entorn catalanista i català, de parlar bé de Catalunya, de donar exemple amb el nostre tarannà, amb el nostre amor a Catalunya, de crear casals per tot arreu, d'ajudar a ensenyar la nostra cultura, la nostra llengua, i no sé, potser per aquí, de moment, en tant arriba aquest líder... TikTok. No tenim gaire temps. Vale, deixem així, amb suspens, què us sembla? S'acaba el temps, Ferran, s'acaba el temps. Bueno, ha estat molt interessant, molt interessant. Perdoneu-me, de vegades és la frustració, no?, que em porta a ser una mica apassionat. El neguit de voler saber al final de la pel·lícula. Bueno, moltes gràcies per ser-hi. Sou molt macos i m'encanta estar amb vosaltres. Vinga, igualment. Ferran, nosaltres Núria i Rosa, gràcies per tot. I fins aviat, Molt bé. Bona nit. Doncs fins aviat. Adéu. Bona nit. Adéu.